Cala Ratllada per aquest estiu ofereix un seguit d'activitats centrades en la figura i l'obra de l'artista Joan Benassa. Demà, al Centre Cap Vermell, conferència sobre el vi i l'art dins el programa d'activitats Hora Baixes en Joan Benassa. Aquest estiu es realitzaran a Cala Ratllada els Hora Baixes en Joan Benassa, un cicle de conferències encaminades a donar a conèixer l'obra de l'autor al municipi gavallí. El temps que el Centre Cap Vermell de Cala Ratllada acollirà una àmplia exposició de pintura. A mi m'ha passat que quan vaig trobar que les escultures a la vora del mar quedaven molt maques i estava en procés un llibre amb una entrevista meva que me feien a Sandra Martínez, he trobat com a molt oportú fer la presentació també del llibre, que és un llibre que se titula Entrevistes, on realment la part visual són les escultures que tinc exposades a la vora del mar. I demà, doncs, el que fem és la presentació del llibre. Va sorgir la idea arran d'una exposició que va fer, em va demanar que li fes el text del catàleg de l'exposició, li va agradar, i arran d'això, com en Joan té aquest torrent de vitalitat, energia, idees que no atura, va pensar, podríem fer un llibre d'entrevistes, de parlar un poc sobre la situació actual del mercat de l'art. Aquesta va ser l'inici i d'aquí va sorgir al final un llibre que és un poc això, com està la situació del mercat, però també un poc una evolució, quina ha estat l'evolució seva dins el món de l'art. La primera conferència anirà a càrrec de Rafael Rey, director general de la Fundació Observatori Espanyol del Mercat del Vi, i que ens parlarà de vi i cultura. Que desde la Fundación para la Cultura del Vino nos interesa mucho, que es precisamente el objeto principal de nuestra actividad, que es difundir la relación estrecha que hay histórica entre el mundo del vino y el mundo de la cultura en España, y bueno, a hablar también de la estrecha colaboración que venimos teniendo entre la Fundación y Joan Benassa, tanto en nuestra revista Terruños como en algunas otras actividades. Y por supuesto encantadísimos de participar en una cosa como la de mañana. Dia 22 de juliol es celebrarà la segona conferència. Eròtica és la paraula. També serà a les 8 de l'hora baixa al Centre Cap Vermell.